las puedo distinguir. Cada uno es un paria, solo sabemos dividir. Cada mente es un mundo, cada persona con su cruz, hasta el lado más profundo, donde ya no llega luz. El amor es esencial, aunque duela es igual. El milagro de amar de forma incondicional, de tirarse al abismo sin temor a hacerse mal, de dar todo de uno mismo, de igual a igual, es lo más grande que hay. Jo soc Ragnhild Hjelmbo i soc músic i faig una mica de tot, però més que res soc músic, pianista, cantant, escric cançons, cantautora, principalment. Jo vaig començar amb 4 anys, que era perquè la meva família són músics. La meva mare feia moltes de les mateixes coses que jo he acabat en fer. I ella doncs, sempre tocava i tenia gent a casa, tenia assajos a casa, perquè com que jo era petita, li semblava millor estar amb mi, que jo estigués allà pintant o el que sigui, i m'atreia molt. Em feia molta curiositat el tema de música en general. Com poder llegir una partitura i veure tot això i que això formés música. Me'n recordo encara, quan tenia 3 anys. I vaig estar uns mesos allà, mama, ensenya'm, mama, ensenya'm. I al final es va posar a ensenyar-me el piano. I a partir d'aquí, doncs, cantant i tot això. La combinació d'escriure i després cantar les meves cançons és el que està més a prop del cor. Les altres coses les faig també perquè m'ho demanen, perquè m'agrada, jo que sé, acompanyar altres en piano, o m'agrada molt també fer de solista cantant, però el que més m'atreu és expressar-me d'aquesta manera tan personal que és escriure les teves lletres i cantar-les a gent. Escric cançons des dels, jo suposo que als 15 o 16 anys, però des de, jo crec que 10 anys que porto el nom de Sirena, que és amb Z. I va ser una referència perquè soc de Dinamarca i la sirenita, perquè m'agrada molt el mar i perquè les sirenes eren les que canten per atreure els mariners i canten molt bonic i això, em semblava com un bon joc de paraules aquest nom. Sempre he dividit les cançons en 3 categories quan es tracta de les lletres. Una és la que es tracta d'amor, de les relacions. Una altra és la que es tracta de mi mateixa, de la meva psicologia, de les anàlisis, i sorgeixen de vegades temàtiques que són universals per als humans, però que sorgeixen de tu mateixa. I la tercera, que també és la consciència social, que són més difícils d'escriure, perquè tenen la tendència de sonar molt això, heu de fer això, de fer dogmes. Soc molt autodidacta amb tot el que faig, en realitat. Sí que he fet classes, però no contínuament. És a dir, he fet classes quan tinc la necessitat de tenir algú de fora. Però també s'ha de pensar que tenint família, que són tots músics, moltes preguntes que jo faria al profe les vaig fer a la meva mare. A part de cantar, toco el piano i toco algo d'orgue d'església. Toco els diumenges aquí a la mateixa basílica. Però l'orgue m'interessa molt i m'interessa molt que hi hagi una mica de cultura musical també dins de l'església i no com una cosa a part, necessàriament. O sigui, que la ciutat no sigui tan lluny, perquè com que vinc d'una tradició luterana,
on l'església és com la casa del poble, diguem-ne, és una cosa que no està tan separat de la vida social que de vegades està aquí. Jo crec que va ser un canvi molt gran, però això tant personal com de música, va ser un canvi molt gran venir aquí, arribar aquí, que vaig arribar el primer cop amb la intenció de viure al 2012, al principis de 2012. Francament, crec que la gent em fa molt aquesta pregunta perquè subestimen molt a Mataró. És a dir, la gent diu sempre, i perdona el llenguatge, però què fots aquí a Mataró? Ho diuen sempre, és el mateix que diuen tots. I jo no ho trobo tan estrany estar aquí a Mataró. Sí que no hi ha molts estrangers, és cert. És una ciutat que és una mica més tancada que per exemple, si Barcelona. I Barcelona és tot un cosmopolita, que hi ha de tot. I el que més m'atreia era Mataró, per motius pragmàtics, que era una ciutat, no era un poble, que no eren els mateixos 4 persones que feien tot. És a dir, hi ha gent que coincideix, però no és que sempre siguin els mateixos. I que estava al mar, i que estava molt ben comunicat amb Barcelona. A tot arreu és un problema que no se li dona prou pes a la cultura, per a mi. Ja comencem que sempre és un problema. Jo crec que el problema específic de Mataró, com ho veig jo, que tampoc no sé del tot com funciona tot, però és una mica que la gent té dificultat de posar-se d'acord. És a dir, hi ha interessos molt diversos i al final, per exemple, passa que hi ha concerts, hi ha 2 concerts o 3 concerts al mateix dia. I la gent com vols que s'ompli un auditori o el teatre o on sigui si hi ha 3 coses al mateix dia?